Avui, en Furtius de la Història, ens acostarem a la sinistra figura del botxí, l'encarregat d'executar els condemnats. La gent el coneixia amb el malnom de morro de vaques i al llarg de la història va ser una peça tan bàsica com repugnant. Però algú ho havia de fer. Joan Ibáñez no va ser un botxí com qualsevol altre. Va exercir el seu ofici de manera honrada durant més de 20 anys i va ser el primer botxí del regne que va tindre categoria de funcionari municipal. Això va ser l'any 1495 i les seues obligacions anaven més enllà de les execucions. Joan Ibáñez vivia a València i per a contar-nos com era la vida d'un botxí tenim Abel Soler, historiador. Abel, quina imatge tenia la gent d'un botxí? Doncs la imatge que tenia la gent, sobretot el veïnat del botxí, era pejorativa, despectiva, de temor, de respecte, en el sentit de por, de temor. Perquè era una persona impura, perquè tocava tots els dies, s'embrutava de sang humana i per tant podia perjudicar els veïns tocant coses pures, com poden ser els aliments del camp, xiquets de bolquers, melons d'Alger, roba estesa, és a dir, coses que podien després provocar malalties segons la superstició popular de l'època. I segons tenim entès, la casa del botxí estava situada més o menys per ací, al costat de la muralla. És així? Efectivament, el temor generat entre la població, entre els veïns, de viure i dormir paret en paret en la casa del botxí va fer que el Consell de la ciutat li obrara una casa separada de la resta dels veïns i al costat a si mateix de la muralla. El seu sou no era especialment bo. Ibáñez cobrava a l'any 18 lliures, l'equivalent avui en dia a uns 9.000 euros. Però en realitat, este sou només pagava dues coses. El fet d'estar sempre disponible i les rondes que feia pel carrer per a replegar els animals morts. Però a banda d'això, n'hi havia més coses. El més rendible per als botxins eren les execucions amb tortura prèvia i esquarterament posterior. En això sí que hi havia uns bons diners a guanyar. I si a més s'ordenava que es repartiren els trossos de l'executat pels camins, una pràctica habitual que servia d'advertència als forasters, la xifra a facturar solia ser més que respectable. Per turmentar Bertomeu Falcó per lladre, 5 sous i 6 diners. Per esquarterar-lo, 55 sous. Pel coltell i la destral utilitzades, 8 sous. Per portar els trossos pels camins, Sumant tots els ingressos, conclourem que l'ofici de botxí podia arribar a ser una font inesgotable de diners si se sabia, com sabia Ibáñez, cobrar de qualsevol aspecte que tinguera a veure amb el seu ofici. Cobrar dels familiars dels reus per acurtar i alleugerar la tortura era una bona forma d'ingressar diners. I una altra, amb la qual guanyaven xifres impossibles de quantificar, era la del mercat del fetichisme i de la superstició. Allà per l'any 1500, la casa del botxí Ibáñez era un autèntic basar de la mort. Hi havia de tot. Roba dels condemnats, peces dentals dels penjats, que les joves enamorades compraven per a fer rituals amatoris, o qualsevol objecte que portara damunt l'executat en el moment de la mort. Això es venia a preu d'or. La superstició popular, tan arreglada a l'època, assegurava que qui duguera un d'eixos talismans es tornaria invulnerable.
Tot i això, els objectes que podien aconseguir-se més fàcilment eren els que més fàcil podien vendre's. Per exemple, un tros de la corda amb què s'havia penjat algú era una crida infal·lible a la sort. Moltes voltes inclús es venia a trossos en el mateix moment de despenjar el cadàver. I com més voltes s'havia utilitzat, més cara podia vendre's. Per a garantir la identitat del botxí oficial i també per a previndre la gent, havia de dur una indumentària especial. Un barret gran d'ala ampla, uns guants de color blanc i una vareta per assenyalar les coses que volia comprar. Estava expressament disposat per la llei. La llei deia textualment que mai no arribi a tocar les viandes amb la seva mà carnissera. Posteriorment, va haver d'identificar-se millor. La roba negra i la capa, sempre groga i molt cridanera. Així anava vestit el nostre botxí, perquè tot el món poguera identificar-lo ràpidament. La data del 28 de març del 1505 fou especialment profitosa per a Joan Ibáñez. Ajudat pel seu fill, va torturar i executar un total de 20 persones, segurament víctimes d'algun acte de fe, i va cobrar per la faena que va fer vora 22 lliures, és a dir, molt més que el sou que tenia assignat per a tot l'any. Aquell Ibáñez era molt especial. Quan li manaven esquarterar els cossos i conservar el cap per poder exhibir-lo penjat en les places, ningú com ell sabia fregir-lo en oli fins que arribara al punt exacte de cocció sense que quedara desfigurat. Ell era qui acompanyava els condemnats al lloc de l'execució. I era l'únic que parlava amb el reu quan, després que tocara el trompeta de la ciutat, havien d'esperar que reunira prou gent per a començar l'espectacle. Tallava les mans dels lladres d'un colp exacte, a la primera, i quan calia clavar-li un clau a la llengua a algú, ho feia amb una certa misericòrdia. Ibáñez va morir exercint l'ofici de botxí. Sempre va tindre la sensació de ser una figura important en l'espectacle de la mort. I quan l'execució reunia milers d'espectadors, se sentia com un virtuós davant del seu públic. Però mai li van importar els sentiments ni dels ajusticiats ni dels seus familiars. Potser per això va morir completament a soles, sense que ningú es preocupara per ell.